coneixeu, però la gran majoria de vosaltres heu crescut veient Bola de Drac a Canal 9. Va ser un autèntic fenomen de masses de xiquets i xiquetes que ens van seguir per tot arreu del País Valencià. I el més important és que amb les nostres aventures molts de vosaltres vareu aprendre la llengua tan rebonica que tenim. Amigues i amics, perquè els nostres fills i filles també puguen créixer, aprendre-la i estimar-la, cal que lluitem amb tota la força per defensar-la, perquè la nostra llengua és com la nostra mare. Per això vos demanem que marqueu sí al valencià. Ui, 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 i ara me'n dic anar, que m'estic fent pipí. Ui, adeu. Bé, com diu Goku, hi ha que marcar sí pel valencià.